Aquesta tarda tenim a nosaltres a l'Eloi. Eloi, bona tarda. Hola, bona tarda. L'Eloi, ell és director del Centre La Coma de Sidamon i avui ha vingut amb nosaltres perquè hi tenen un projecte molt maco, amb Aspros, en el qual doncs, el que fan han estat ajuntar d'una manera molt especial i donar-li oportunitat a aquelles joguines que tenien aparcades o que ja no utilitzem o fins i tot els hi falta alguna coseta. Doncs ells el que fan és recuperar aquestes joguines, Eloi. Correcte. Llavors, però on va sorgir la idea de poder doncs, fer el reciclatge de joguines? Bueno, el responsable en aquest cas de Troballes. Troballes és una branca de Càritas diocesana de Lleida, bueno, i també de tot Catalunya, però en aquest cas de Lleida, es va trobar en el nostre director gerent de l'entitat, bueno, un es diu Manel Díaz, el de Càritas, en aquest cas Joan Escolà, sí. El d'Aspros. I va parlar doncs, de que tenien la realitat aquesta de que recollien joguets d'una manera involuntària, no? sense haver volgut els hi arribaven. I clar, això havien de llençar i bueno, els hi sabia molt de greu, no? Llavors, bueno, va plantejar si hi havia la possibilitat de recuperar-los d'alguna manera i poder-los donar sortida. I bueno, vam fer la prova i així ha sigut. Bueno, com es poden veure doncs, en les imatges, pues sí, és possible. O sigui, el que feu vosaltres és recuperar aquestes joguines que moltes vegades, com dèiem, no són joguines per tornar a donar-li un ús immediat, però si estan una mica reparades, netes en el sentit que, clar, moltes vegades l'ús que comporta un nen i una nena, que si el fiquen al terra, que si els fiquen a la boca, d'aquesta manera els hi doneu un altre ús, aquí estem veient joguines de tota la vida, vosaltres les repareu, mireu que siguin totes les peces, que això també és molt important. I aquí, mira, per exemple, veiem aquestes joguines incomplertes, no? Correcte. Els hi deuen passar alguna cosa. En aquest cas, vosaltres cada dia treballeu amb persones que han de fer una feina, si m'ho permets, molt laboriosa, perquè deu ser diferent cada dia, no hi ha una joguina igual a una altra. Exacte. I han de passar hores simplement per acabar el producte, no? Per tornar-lo a ficar-lo en funcionament. Correcte. El primer que fem es podria dir que és un control de qualitat, no? Vull dir, és una... Per una banda, és mire si el joguet és viable de recuperar-lo o si no ho és. Si no ho és, gestionem el residu, si l'agafem i el portem a l'abocador que correspon, no? Amb la qual cosa ja em sembla que és molt interessant. I la família que diposita un joguet no s'ha de preocupar de si està bé o no està, perquè ja ho fem ja nosaltres. Ja feu aquesta feina vosaltres. Exacte. Si està bé, si hi ha possibilitats de recuperar-lo, doncs es fa. Ja sigui a través d'una senzilla neteja, com ja sigui pues, bueno, reconstruint una miqueteta, si és possible. A vegades hi ha joguets que han tingut molta fama en una època determinada i per tant n'hi ha molts, no? D'un mateix sí, model. Llavors sí, sí. Entre ells se'n pot recuperar, potser si n'arriben 10 pues, se'n poden recuperar 3, no? Per posar un exemple. Eloi, i llavors una vegada que estan recuperades aquestes joguines, que ja estan com per exemple ara embalades i tot, que li doneu un altre embalatge com si estiguessin totalment noves, què feu amb elles? Bueno, ara el que es veu aquí és les tanquem perquè no tornin a embrutar-se o no es tornin a malmetre. Llavors les portem en un altre centre que tenim on hi tenim línies de retràctil. Retràctil és un embossat que queda, bueno, com es veu aquí, no? Com el buit, les etiquetem i una de les opcions, la majoritària, és portar-les a les botigues de Troballes, les botigues de roba amiga. Al mateix lloc on venen la roba de segona mà. En aquest cas aquí li podem donar un altre ús i un benefici per la gent de Càritas que està treballant, no?, en aquest servei. Esclar, és un altre dels objectius principals del programa i és apropar el joguet als col·lectius doncs, que poden estar doncs, en un nivell de pobresa moderat, sever. No? Ara hem de veure, Eloi, si m'ho permets també, en aquestes imatges de la gent que està treballant amb la pulcritud que ho fan. Sí. I sobretot amb el carinyo, no? Perquè si una joguina dona carinyo, en aquest cas aquí també se li dona una altra vegada perquè no se li queda apartat, sinó, mira, el meu nen, la meva nena ja no utilitza aquest cotxet. Exacte. Em sap greu llançar-lo perquè no està per llançar-lo, a veure si vosaltres podeu donar-li doncs, aquesta segona oportunitat, no? Clar, és una feina molt especial perquè hi ha aquesta certesa, no?, de que d'alguna manera tornarà a les mans d'un nen. I això compromet, bueno, és bonic, no?, però compromet a la persona doncs, a esmerar-se i d'una manera doncs, això especial. Si ara mateix algú està veient el cafeïna i té joguines a casa, les té raconades, no sap què fer amb elles, què és el que ha de fer? Bueno,
pues les ha d'agafar i mos les ha de portar. Com les pot portar? Pues les pot deixar als abocadors taronja que hi ha situats a la ciutat de Lleida. Els mateixos de Troballes, no? De Roba Amiga, no? Els mateixos. Que en breu disposaran d'unes enganxines amb el logo i amb una descripció, de que allà s'hi poden dipositar també joguets. Si aquests joguets no els volen dipositar allà, els poden deixar doncs, directament a la infraestructura local que té Troballes on fan la tasca de la roba, que està situat a Gardeny, o bé ho poden portar directament a les nostres instal·lacions, a qualsevol dels nostres centres, principalment doncs, el que fem al taller, que és ací damunt, al centre de la Coma. Quanta gent esteu treballant ara mateix en aquest centre, en aquest projecte amb Aspros? En aquest projecte vindríem ocupant una desena de persones, de persones en aquest cas amb discapacitat, un parell de monitors habitualment, més a els tècnics doncs, que de rebot ens toquen. No? Què diuen els nois i les noies quan estan treballant amb joguines, amb elements tan sensibles en aquest cas? Què us comenten? Bueno, pues tenim una mica de tot. Depenent de la dificultat que tinguin, podem arribar a la queixa, no? A la satisfacció de veure el producte acabat, per exemple. És bonic quan la primera vegada que vam portar joguets a una botiga i vam fer unes fotos, no? De l'aspecte que... Clar, de com van arribar a com estan exposats. Clar, no? Era molt bonica bueno, el resultat, no? Que havia tingut el procés. Doncs felicitats per aquest projecte, un projecte de conjuntament amb la Coma i Aspros en aquest cas, que tot el que fan és recuperar aquelles joguines doncs, que, com dèiem, doncs, estan una mica oblidades o que l'únic que fan és ocupar espai a casa. Hi ha una altra vida per amb elles, en aquest cas, se recuperen totalment, es tornen a ficar a la venda amb un preu molt més assequible en aquestes botigues de Càritas, que ja sabeu que el contenido de color taronja, de Roba Amiga, el que podeu fer és deixar-ho, apropar-vos també a Cidamunt, a Gardeny, on estan Troballes i fan tota aquesta recerca de la neteja i recuperació de la roba, i d'aquesta manera doncs, donar una oportunitat i sobretot arribar a un públic que potser no pogués arribar amb el seu preu habitual que hi ha al mercat, però que d'aquesta manera doncs, sí que ho pot fer. Eloi, felicitats. També només una puntualització, i és que també aquestes joguines les disposem per serveis socials. Ah, molt bé. Ja hem fet una experiència amb el Consell Comarcal del Pla d'Urgell, però també, doncs, per què no aquí a Lleida, perquè puguin ser literalment donades, no?, en aquelles famílies que no poden doncs, adquirir joguets per Reis, per exemple. Ens agrada aquesta idea, Eloi, la continuarem seguint perquè és una experiència força bonica, gràcies. A vosaltres. Vas estar ahir a la llotja? No. Has anat a visitar-la? No, per fora. Doncs mira, per fora. Ara entrarem dintre amb l'ajuda de la Montse Parra, de la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Lleida, que ens ha acompanyat per explicar-nos com es presenta aquesta visita guiada que podeu fer, no solament aquest cap de setmana, sinó també en altres dates. Heu de trucar per telèfon al 010 i a partir d'aquí ja us informem. Nosaltres, amb la visita de la Montse Parra i la Llotja de Lleida, marxem, tornarem dilluns, com sempre a la mateixa hora. Adéu-siau, bon cap de setmana.